En nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, té la paraula la diputada senyora Maria Sirvent. Bé, no és la primera vegada que sentim el president dient que els drets socials són el motor de la república. Bé, doncs, el país que vostès governen des del primer trimestre del 2012, la productivitat per hora treballada ha crescut 10 vegades més que el salari mitjà. El 25% de les dones assalariades cobrem un sou inferior a 842 euros mensuals. La remuneració de les treballadores encara es manté en els nivells de l'any 2000. Els beneficis de les companyies de l'Estat espanyol, en canvi, van créixer el 2016 un 200% respecte a l'any anterior, mentre aquests salaris segueixen estancats. En l'últim any, aquesta disparitat és encara més visible. L'1% més ric va capturar el 40% de tota la riquesa creada. El 50% més pobre, amb prou feines, té el 7% de la riquesa. Les dones i les joves, està clar, som les que acabem pagant sempre la factura. El sou anual d'una treballadora de 26 anys avui és un 33% inferior al del 2018. L'encariment de la vida, en canvi, és una constant en aspectes tan essencials com el transport, l'habitatge o les comunicacions. I per últim, per dir una dada més, 61.000 milions d'euros de rescat bancari, 40.000 milions dels quals no recuperarem mai. Aquesta és la realitat del país que vostès governen. La realitat del govern que governa aquest país en aquestes situacions. Simbolisme. Basar l'exercici del dret a l'autodeterminació en una transició màgica, sense garantir ni la sobirania ni la justícia social. Retòrica. Basar l'exercici del dret a l'autodeterminació en retòrica republicana i en maquillatge progressista o en una hipotètica negociació amb l'Estat que mai no arriba ni arribarà, com saben molt bé vostès. La paguita. S'han repetit vostès 477 els càrrecs al govern amb un salari de 70.000 euros de mitjana. Opacitat. 60 desnonaments diaris i fan vostès un decret sense comptar ni tan sols amb els moviments socials en defensa del dret a l'habitatge. Neoliberalisme. Aquest decret que ens presenten vostès avui per cobrir necessitats ordinàries i urgents. Polítiques noves. Zero. Cap ni una política nova. Vostès, en gestió, no volen canviar res. Segueixen fent una gestió que defensa aquest model mix públic-privat, un model que defensa en sanitat, per exemple, el Siscat, una xarxa corrupta i clientelar que no defensa els drets de la gent. Per altra banda, vostès segueixen sostenint les escoles privades amb fons públics i en molts d'altres àmbits no han canviat res. Continuisme neoliberal i maquillatge progressista en matèria social. Repressió. En 3 mesos, 500 identificacions, 50 detencions i 50 procediments judicials. Tornem a repetir els 3 mantres del president. Els drets socials, el motor de la república. Nosaltres governem republicanament. Els drets es prenen. No es demanen. Els drets s'exerceixen. Mirin, per molt que ho repeteixin, això no es convertirà en una realitat. Expliquin-li a la Ruth, que va sortir ahir de presó preventiva perquè la van portar els Mossos davant del jutge. Expliquin-li també al bomber que va estar detingut al hall d'aquest Parlament. Expliquin-li també al sindicat de barri de Poble Sec o també els hi poden explicar al sindicat d'habitatge del Raval l'altre dia o a tots els familiars d'aquelles assassinades per al terrorisme d'Estat dels que vostès són absolutament còmplices o no han perdut la vida ja molt les veïnes després d'haver de patir l'angoixa d'un desnonament? Doncs mirin, nosaltres volem autodeterminar-nos i volem autodeterminar-nos precisament per exercir tots aquests drets, per exercir també el dret a l'habitatge, a la sanitat, a l'educació, per decidir-ho tot, per canviar-ho tot. I vostès
L'independentisme del business sembla que vol autodeterminar-se per seguir mantenint aquesta hegemonia política i aquesta elit política. Nosaltres, la CUP, no serem al seu costat. Ja hi ha alguns que els hi cluquen l'ull, com per exemple el PSC, però nosaltres al costat dels seus rècords, dels rècords de desnonaments, dels rècords en repartiment de cadires, dels rècords també en repressió, no ens trobaran.